Hola, som Marta Rau, de Baxergue. Com ja sabets, el proper 28 de maig hi haurà eleccions en el nostre municipi, Naut Aran. Després de parlar amb la meva família, els amics i els companys, he decidit pas de presentar-me com a candidat d'Unitat d'Aran de l'alcaldia de Naut Aran. I un repte que vull compartir amb tots i vosaltres i que és qui amb força i il·lusió. M'acompanyaràs en aquest camí, us hi demori. Convocat i convenientament, com ben sabets, perquè ben merit la pena des d'ací, en aquest dia també podem dir històric en la Unitat d'Aran, per que Marta Rau da el pas en la candidatura en l'Ajuntament de Naut Aran, com sabets, justament acompanyant-nos en aquest acte, demanaríem la intervenció del president de l'Unitat d'Aran, de Paco Boya. Bona tarda a tots i a totes. Gràcies per vir i acompanyar-nos en aquest acte, un acte d'acompanyar el nostre candidat en Naut Aran, a partir d'avui, a Marta Rau. En certa manera, també diria de celebrar un canvi generacional en el nostre partit. Pensi que això i que ho carrec a força mèrit, perquè finalment els partits no són des persones, són de tutti, són instruments, eines, per poder canviar la vida de la gent, per millorar la vida de la gent. I per tant, el que importa és que siguéssim capaços d'anar dant aquells relleus a les persones més preparades, a les persones amb més capacitat, i que per tant puguen aquest treball que cau des de la política, perquè certament és l'única possibilitat de millorar, de canviar, d'avançar en les nostres societats i utilitzant la política amb lletres majúscules i per tant que les causes de dia a dia de la quotidianitat avancen, progressen i vagin millor. Sabeu que en aquest sentit avem força treball per endavant perquè vivim en un món que és ple d'incerteses, on avem molts elements que ens han patit, que han patit molta gent, perquè és veritat que encara hi ha molta desigualtat, situacions que vivim en aquest moment de guerres que han encarit l'energia i problemes que han a veure amb la geopolítica, però que finalment acaben afectant a la gent del carrer, a les famílies. Per tant, aquest és el gran combat del nostre partit, l'Unitat d'Aran, com un partit progressista, un partit que avui està tostem al costat de la gent. Doncs que pensi que avui, com a diria, és un dia important perquè hi ha un canvi de generació d'aquests anys que ho hem vingut també d'altres candidats que anaran presentant al llarg d'aquests mesos fins a arribar el mes de maig a aquelles eleccions municipals i al Consell General d'Aran. Vull agrair especialment que sigués que d'ací, però vull agrair especialment que hi sigui també Paco Bruna per qui demani la forta aplicada de mans. Vull agrair de tot cor l'esforç que ha fet durant tots aquests anys, en moltes ocasions, en moments de molta dificultat, en què Unitat d'Aran venia de situacions ben complicades i que gràcies a gent com a Paco Bruna, el multidauti que també hi ha en aquesta sala, aquí també avui hi ha extensiu aquest agraïment, hem pogut arribar a un dia com avui i podrem arribar també a les eleccions, de les passades eleccions en les que avui anem la confiança majoritària de la gent. Direu que Unitat d'Aran és un partit que va estar en totes les institucions, que va estar capaç de transformar la Val d'Aran, de defendre la Val d'Aran, de defendre el país, de defendre la nostra llengua, de defendre les institucions, que ha estat també en tots aquells llocs on se prenen decisions i se prenen en certa manera, aquelles qüestions que poden afectar-nos d'una manera directa. Per tant, en aquest sentit, pensi que hem estat un partit que hem complit amb aquest objectiu, un partit que no ha volgut ser un partit personalista, sinó tot el contrari, un partit que va estar col·legiat, que va estar, torni a dir, perquè no vull sublinyar, al servici de la gent, i que va estar al servici d'una cultura política valida, inclusiva,
en què tots els que ets en aquesta sala i tots aquells que vulguin i són convidats a participar, més enllà dels dogmatismes, més enllà de les ideologies, senzillament a aportar i a treballar perquè el que volem és construir un país que sigui millor de tots i un país, sobretot, que sigui capaç de dar oportunitats a aquells que viuen darrere nostre. Marc, gràcies per l'esforç, gràcies per la valentia i te desitjo tota la sort que això sigui que la vas a veure perquè en Naut Aran se'n merita i la votaran també. Gràcies a tots. Gràcies, Paco, també per tot el lideratge, mestratge, en aquest procés també de releu, el fruit d'aquest releu també, i té Maria, com a secretària general d'Unitat d'Aran i també sindicat d'Aran. Has de la paraula. Gràcies, Amador, presidents, secretaris i amics i amigues que avui volgut estar, com a diria Paco i Amador, avui així, acompanyant a Marc en aquesta presentació. Avui arrencam aquesta precampanya de lo que serà l'inclusió de campanya. Estem en Nau Aran, no estem per casualitat. Arrencam en Nau Aran perquè, com ja s'ha dit, pensi que se liderà a Condà d'Aué, el que és Nau Aran hi ha oportunitat de canvi que des de la Unitat d'Aran encarnem en Marc en què confiem plenament. Començant també a agarrar la legislatura, que a la resta d'escape que ha estat una legislatura complicada. Jo quasi m'atreviria a dir de la més complicada de la nostra història recenta. Sabeu que ara ressemblem bé, més hem lluitat pendent 2 anys contra un enemic que era invisible, més que provoqué que, tot ja sabeu, hi ha una pandèmia a nivell mundial que la Val d'Aran també heu d'afrontar. El temps que enfrontàvem amb aquella incertesa de la que parlava el Paco i que a dia d'avui encara existeix. Tot un, encara que sembla una immodèstia, pensi que acabem des del Consell General d'Aran, acabem des dels ajuntaments de la Val d'Aran, una part d'ell governada per Unitat d'Aran. Pensi que aquest també és un bagatge que m'emportam tot a nivell personal, més també a nivell de com és possible també gestionar crisis d'aquesta magnitud des del propi territori. Arriba també el moment, en teoria, de rendir comptes. Els comptes que a la resta d'escape tampoc que fem cada dia, des que existeixen les edats socials, jo penso que fem a cada minuta. Hi ha una paraula que jo començaré a dir d'avui, que repetiran tot i a les timers i que arriben, que és la paraula solvència. Penso que és una de les característiques de l'Unitat d'Aran i d'aquells governs que el nostre partit ha entestat. Una solvència que Marc ha demostrat en Bagergue pendent 8 anys, no s'ha deixat en Bagergue que antes José també, més Bagergue ha estat el primer poble de la Val d'Aran, este uno de los pueblos más bonitos de España i ha creu i mèrit del seu alcalde, de tota la gent que en Bagergue ha treballat perquè a tau sigui. Jo Marc el coneixo des de força anys. Marc i jo hem una relació a tour de l'organització d'esdeveniments, actes, saraus de tot tipus, en què a punt de que un impacte que quan la nostra vida laboral canvi, muntarem una empresa d'esdeveniments que ja he estat convidada a treballar. Marc pot ser alcalde de Naut Aran i Marc Catarrau ha d'estar alcalde de Naut Aran. Per què? Donc és que la coneixets, et sabeu, perquè ganes i il·lusió no li falta, més ell de les persones amb més capacitat de treball i amb més ganes de treballar que jo coneixi, i perquè t'acatitja, i et suposo que també et dirà, vol canviar Nau Aran. Vol canviar les causes perquè nosaltres credem també que Nau Aran hi ha d'haver un canvi, de força anys, d'una mateixa dinàmica. La solvència, que també així s'ha anat referència a Marc Tabercarat, a Concaet, la solvència que han demostrat d'altra gent en Nau Aran, com hi ha cas també de José Pava, alcalde de Llunya pendent força anys, que també li vull agrair
el treball que ha fet pendent tot el temps del poble de Llunyà i que ha demostrat el seu compromís amb el poble, amb el partit i amb la Val d'Aran. E acá Paco, però gràcies Chichu. Gràcies Paco Bruna, perquè sabem així i perquè antes ja has estat tu, estos equips, com diria Paco, dant la cara en moments molt difícils. Així se'n parla tot suel, no és fàcil presentar-se a les eleccions, sabem que probablement vas a perdre. Paco Caet amb la gent que l'ha acompanyat en aquella llista pendent tot i agestians. Jo crec que seria un sinònim de lleialtat i de compromís amb el país. Chichu la representa perfectament. I jo també personalment li vull agrair tot el seu treball com a conseller general, que me consta que ell duro i hi ha dies que és complicat, més aquest compromís la demostra dia a dia. També gràcies. Aneu ara a Besull de Marta Rau, d'Unitat d'Aran. El país també. El país de Besull d'Unitat d'Aran, per què digui això, que també pot semblar que pequi d'immodèstia, perquè avem dues causes importants. Avem de front a els reptes que arriben, que no són reptes fàcils, ja són així. La segona raó és perquè avem un projecte, i avem un projecte clar i definit, que, com diria Paco, se basa en metre les persones al centre de totes les accions polítiques. Però que sona au carrer com a molt let, molt manit, se demostra amb les accions. Se demostra amb poder haver l'atenció sanitària i social de primer nivell, amb els pocs recursos que avui se demostra amb els servicis públics que els nostres ajuntaments s'esforcen cada dia en mantenir, en ensajar d'avui l'autogovern cada cop més fort que ens permet poder decidir des del territori a prop que ho hem de Besull, entre bàsicament que en aquest país hi hagi major i millor qualitat de vida. En aquests moments nosaltres, Unitat d'Aran, hem dos tipus d'adversaris. Els nostres adversaris polítics, que al llarg de aquest mes i que es anaran definint les seves propostes, els seus projectes, tot i que a dia d'avui és cert que no en veiem cap de clar. Més els adversaris més importants als que ens enfrontem com a partit, repetisc com a país, són d'autri. Són la incertesa dels propers anys, són el canvi climàtic, són la possibilitat de diversificar la nostra economia, de retirar a la jovenesa, adaptar aquest talent que marxa no torna, de poder possibilitar l'accés a un habitatge digne en la Val d'Aran. Crec que Unitat d'Aran és l'únic partit amb les possibilitats de tenir que això canvi. De això també i de Besull, i ara m'adreço a tots els companys i companyes que formaran part de les properes llistes electorals. De Besull no de res per ell, ni a res per guanyat. La vida ens ha demostrat que d'un dia a l'altre les causes poden canviar i, per tant, hem d'exercer de manera constant de la nostra zona de confort en guanyar ja no són les eleccions, sinó en guanyar el futur entre la Val d'Aran. Jo estem aquí referència a la frase del senyor Almansa, de Miguel Almansa, que ha estat un dels referents d'aquest partit des dels seus inicis, que diria que quan Unitat d'Aran governa, el país avança i aprova la realitat. I que Nau Aran avança, Marc Tarrau ha d'estar el nou alcalde de Nau Aran. Gràcies, Marc, gràcies per la valentia, gràcies pel compromís i la carrera comença ja. Gràcies. Hola, som Marc Tarrau, de Baixergue. Com ja sabeu, el proper 28 de maig hi haurà eleccions en el nostre municipi, Naut Aran. En plus de parlar amb la família, els amics i els companys, he decidit de pas de presentar-me com a candidat d'Unitat d'Aran de l'alcaldia de Naut Aran. I un repte que vull compartir amb tots i vosaltres i que és qui amb força i il·lusió. M'acompanyaràs en aquest camí, us hi de morir. Bé, gràcies, Marc. L'alegria que le caracteritza, que tot i
poca presentació a Besull, més és veritat que quan me demanec d'intervir, també la demanec què voleries aquesta intervenció i les altres, no? Me digué, tu explica les tues filosofades i ja n'hi haurà prou. Bé, diria Aristòtil, te prengui relleu, era el manament, que això de més important que hi ha en la vida, això de més de Besull, ell era amistat de llibertat, sense amics la vida no ha sentit, perquè dieu en els amics projectam aquest millor junt que ell voleria avui, no? I de Marc me passa això mateix. No hi ha amistat sense admiració. També campiant, que hi ha aquí, que formava trio la. Els quals admiri de forma pregona, perquè ells són coratjosos. En cas de Marc, Albert demostra d'una forma clara, però vostè ha estat en l'avantguarda. El que passa d'una forma, dieu, més discreta, perquè, un exemple, ets força abans militant d'Unitat d'Aran, ja força anys que militant d'Unitat d'Aran, i segurament jo avui no seria militant d'Unitat d'Aran, seria en aquesta sala sense el son compromís i sense el son exemple. D'aquí aquella admiració. Neta que avui és clar que avui de formar part d'aquest equip, d'aquest projecte, ja vivia en casa, amb José com a president també de l'AMD, i per tant, això acaba opat en casa. De tal manera que, també és que el coneixets, Marc, ell de Naut Aran per tots els costats, ell des dels terços que formen part de Naut Aran, de Tersum de Pujolo i d'Arties de Garós, per tant, se coneix perfectament aquest municipi com a dieu ben pobri. I vostè ha estat al capdavant amb aquella força que li caracteritza, aquest optimisme que també t'ha parlat de les unyes en els nostres temps i per tant un compromís que ven de l'UEM i que s'hauria de poder concretar. Tot i la diem, ja hi dura. Dieu notant en els cercles més íntims i familiars, per cop m'hauria trobat a la tieta, amb aquestes confidències que avui me queda compartisqui tot i va pensar respecte de son pas, serà bon entadet. No et sabis si serà bon entadet, perquè de viatges este alcalde i més mau de caps que hi ha altra causa. Més o que nau daran a cada Besull. Ara, fin, en la vida tot hi ha una missió a complir, una missió més o menys important o rellevant. Cada un ens va metent en aquest procés, el procés que li toca ara a Marc, jo crec que hi hagués, aquest capdavant del municipi de Naut Aran, en què pugui Lluís, com a Lluís Bagergue. Bagergue també, ell a l'avantguarda, ell reflexa justament de la seva capacitat de govern i de lideratge. A ti dia ara Maria, i un exemple la web dels pueblos més bonitos d'Espanya, bueno, sigui el primer de tota Catalunya. Aquella visió preclara, també té Bagergue en mapa, més abans ja que havia amb les Viles Florides. I després tot ja ho hem hagut d'anar darrere de les Viles Florides perquè us ho hem hagut d'eixir també a les seves candidatures. Bagergue és un que li cau bé en aquests moments i la projecció que hi ha a diversos encastres. Soy un exemple d'això que pot ter en Naut Aran, perquè Bagergue a la fin hi ha un pressupost humil, no vull ni imaginar què pot ter amb el pressupost del conjunt de Naut Aran en favor de les seves viles, dels seus vilatges, són que veiem una part negativa d'aquest aspecte que pugui governar en Naut Aran i que els altres hi hauran d'anar a remolc, hi hauran d'anar darrere sense haver la meitat del seu pressupost. Més llibertat que ell capaç de... Perquè també comentàvem un dia amb Paco, Naut Aran és un gran municipi, un municipi amb una projecció enorme, amb un motor econòmic de primer nivell, més llibertat que no acaba de lluir, no acaba d'haver aquella embranzida que com a municipi que maneja un pressupost generós podria haver. Cregui que això pot ser possible una persona com a Marc Tarrau, amb aquest optimisme que diríem adés
amb aquella capacitat d'iniciativa que cada dia ens sorprèn, cada dia de runde cau carrer en cap, entà poder entà davant, entà a la fi més fàcil la vida dels vecins i vecines. I és un compromís, no d'hores de besuns segurament a nivell personal, més ens demostra justament això, que és un compromís en sèrio, que ell integre, que ell a la fi public. Per tant, compartisqui aquesta amistat que a la qual és la referència adés al principi del pensador Aristòtil. Jo crec que, efectivament, projectament una admiració que avui encara s'eixamplarà, serà més gran, serà més generosa i compartiràs així amb tots nosaltres. En fi, Marc, tot el coratge que ja sabi que l'has, tot el nostre acompanyament, amb tot el cor, amb tota l'estima dels companys, companyes i vecins que t'acompanyen així, que demostren que t'estimen perquè la sala hi ben plea, fruit d'aquesta amistat esplendorosa que hem de besar tots en la nostra vida. Gràcies, Marc, i endavant. Bona tarda a tots. Primer de tot, volia agrair a aquests pendents d'aquest acte, la vostra presència. Sabeu que avui, dissabte per la tarda, hi ha un acte polític, digueu no hi ha millor plan, perquè més tots sabem que en la política, més enllà de la política general, els alcaldes i alcaldesses hem les persones que se'ls han de solucionar els problemes i situacions dels nostres vecins. Remuquem en l'administració més propera als ciutadans. Després de debatre i parlar amb les amistats i família, he decidit dar pas i presentar-me com a candidat d'Unitat d'Aran a l'alcaldia d'Aragonan. Sabeu que és un repte complicat, complex, i que pot comportar un canvi en la meva vida. Més com a ja sabeu, sé les causes, les hem perquè us apassionen. M'ha apassionat gestionar poble de la gent dependent aquests 8 anys. D'això ha estat tot i d'orgull, poder representar amb el poble. I serà un orgull poder representar a tot el municipi de Naut d'Aran. Primer de tot, vull dar-me el reconeixement als meus companys del grup municipal, a Paco Brona, Chicho i a José Pava, de Uña. Uns companys i amics comprometits amb el país i que tots temps han estat aquí. De tot, soc amic de Besull i de treballar a favor del municipi. Fidelitat i honradesa, uns valors que molts viatges manquen en política. Gràcies, Chicho i José. Cundi la benvingut suport que pugui haver, de la meva família, i sobretot dels meus pares. Tots sabem que viurà un temps de molt de moviment en les nostres vides, i sobretot en casa. Més treballar per l'interès general dels nostres pobles i sense dir-te alguna raó en taec. Gràcies, papa i mama. És un que vos demani a causa. Paciència, doncs. Els meus companys d'Unitat d'Aran que m'han dat el suport a presentar-me. Sense una militància i companyerisme a darrere, tu no ets capaç d'afrontar el repte. L'esqui extensiu a també a Anna, a Joan i a Álvaro, que han organitzat aquest acte, que vull demanar un aplaudiment perquè... Avui jo estic comprometida que hem capaç de muntar un acte en Carós amb aquests desplegaments que estan venent a través d'online, vull dir, qualsevol persona des de casa suya ens està venent. I això, per què? Perquè avui és aquest salt, aquest partit d'incorporar juvenil i que puguem estar a dia. I això, vulguis o no, és un que cau Unitat d'Aran, i que ho reconeix. També vull ser l'alcalde de tot Naut d'Aran. S'ha de poder estimar tots els pobles. I també... Ai, perdó, que m'he callat. Això passa quan se sent guió, que l'he tu sabes on. Però bé, ja anàvem a aprendre. El primer viatge que és un acte de taula, que després de les explicacions. En 8 anys encetar la meva vida política activa.
En tot heu estat escollit alcalde de Bagergue, e com a tot, hi ha moments bonics e força de dolenti, més tot això te va curtint en la vida, i a saber afrontar els problemes de cara. Era experiència, coneixement dels problemes bàsics dels nostres vecins i vecies i de l'administració han comportat que me trapa capacitat de gestionar l'Ajuntament, com a àrea de Navarra. És cert que tot això me facilitarà la meva feina. També comptaré amb un equip, el meu equip, era millor gent que és capaç i que ha ganes de treballar per Navarra. Seran aquí perquè no han ganes, perquè volen canviar les causes i perquè són comprometits amb el servici públic. Aquest clar, vull els companys que treballen aquí i que no dubteguin la soleta persona. Jo vull gent al meu costat amb ganes de causes, no d'arrepenjar-se. Vull ser l'alcalde de tot Navarra. S'ha de cuidar i estimar tots els pobles, com m'estimi en mi. Per tu hi ha causa o no, per tot el que és a les 18 anys, de millor o pitjor manera, o encert, aquest amb tot en ben cor, amb una voluntat. I tu estem aquí, jo me'n vaig a dormir cada dia molt tranquil. Hi ha força que formen part del meu projecte, més hi ha 4 eixos bàsics que treballarem. La meva idea de lo que és de Nou Taran aquest problema 4 anys. L'accés a la vivienda dels nostres usuaris, el sueño dels nostres pobles, els seus entorns, del just, el sueño de les persones, el sueño i la gent gran. I avui els pobles de una millor mobilitat, que sigui més sostenible, més amable amb el medi ambient i més amable amb els nostres vecins. Vull que els nostres usuaris puguin avui un accés a la vivienda digna, que puguin trobar un pis i iniciar el camí d'hora de casa, el seu projecte de vida. Des de l'Ajuntament i les administracions, avui t'ajudar-les a emprendre el seu camí, i el nostre deure. Vull mi poble soñar-hi, nets en perfecte estat de revista. Un exemple, que en Moscou s'ha tornat cablejat elèctric, per suposar, que costa molts sols, a saber, que Nau Taran a potet, tu estem que hi hagi ganes, perquè si hi ha ganes, tu el sé, i jo, de ganes, n'he moltes. Jo hi ha causa molt clara, Moscou senyala la nostra gent gran. Aquí ho seré jo. Col·laboraré amb el Consell, entre que això sigui possible a través de servicis socials. Maria, punta del Navarra, que a cap designe Navarra, persones gratis, li manca res de la seva qualitat de vida. Per tant, nosaltres serem aquí els estem de protegir i soñar aquesta gent que us ha quedat tot, no? Eren els nostres pares i els nostres paisens. Que gràcies a ell hem sigut. Perquè hi ha cosa ben clara. Nosaltres viuem també en Navarra gràcies a l'esforç de treball de totes aquelles persones que lluiten entre que puguem gaudir avui dia d'una qualitat de vida envejable i que més que poder tornar a ser. Per què parli de millorar la mobilitat? Doncs hem de millorar la connexió entre els nostres pobles. Buscar fomentar el transport col·lectiu. No pot ser que avui aquestes cues de retencions cada cap de setmana ens ha de dir. Buscar un metre de corna entre que això se solucioni. I que pot tenir l'Ajuntament solet? Doncs no. Avui contactes? Doncs no. Però què passa? Que Unitat Taran els millors aliats possibles. Avui els contactes en Consell, en la Generalitat, en Govern de l'Estat. Sí, i a dir sense problema. Hem l'únic partit de la Val d'Aran que podem anar fins a avui l'administració i avui els contactes per poder fer projectes conjunts. Perquè hi ha causa molt clara. Cregui que des de l'alcaldia de Navarra s'ha de deixar ja prou que portàvem molts anys. Com a bons sols, busquem nosaltres. I no. En la gestió política no és un però. No sabeu la quantitat de sols que se perden en subvencions i ajudes directes de d'altres administracions que se perden, però avui aquest orgull de viure. Nosaltres no mos cau a res. Això ha de canviar. Jo no mos vau demanar res. Som per l'oportunitat d'este el post d'alcalde i treballar. Estem aquí per fer el desenvolupament del nostre municipi. N'he ganes, emprengui aquest camí perquè m'agrada, la il·lusió me l'enforça, sense cap interès particular. Socio simplement perquè vull, el que vull és un municipi millor, de més oportunitats, més gaudi, que oferisca una millor qualitat de vida als nostres vecins i vecines, de millors servicis, vull metre, per fi, les persones en centre.
Desiri que a comptar del 28 de maig, els anys que en devia, siguin els millors anys de Nau Taran i dels vesins de Nau Aran. I per tant, doncs, avui començar encetant aquest, crec que se'n diu la precampanya, els polítics vam anar a liderar, que ara ens verem, però almenys és que en la nostra administració, que ens ha tocat afrontar la pandèmia, tots hem estat a capdavant. Crec que és una persona que almenys és allà tots hem de cercar resposta a totes les inquietuds i ajudar a tota la gent. Per tant, res més a dir, us dono les gràcies per les sieu. He molta il·lusió en poder omplir la sala, perquè sabem que la política, la gent s'espanta, això és tota la política local, però quan veig a la sala plia d'amics, companys i vesins, vol dir que les causes van bé, que canvi el 28 de maig ho podrem aconseguir i que, per tant, desitgi que puguem celebrar i que Nau Aran avanci, com diria Maria, perquè Nau Aran no s'ha de quedar darrere, hagut d'avançar, i jo crec que amb la nostra candidatura és la millor forma de poder fer. A tal que força gràcies. Bé, ara us convidarà un petit refrigent, que ja acabo esplèndid, doncs s'ha encantat a tal poder continuar parlant i debatir el que vulguis. Tal que força gràcies.